presentem avui en el programa La Mirada, després d'una temporada que no hem pogut fer el programa per tot això que ha passat del coronavirus i tot això. Actualment, doncs, ja sembla que podem començar a fer alguna cosa i continuem amb el programa La Mirada, d'entrevistes, de gent que tenen coses per explicar, del poble i també potser dels que havien viscut al poble, en fi. I avui precisament tenim dues persones entranyables, dues persones de Cal Pons. Estem al Bosquet de Cal Pons, un lloc fantàstic, i són carinyosament coneguts amb el nom de Barberets, els germans Josep i Jaume Serra, o Jaume i Josep, perquè són bessons. Benvinguts. Moltes gràcies, Josep, per convidar-vos al vostre programa de la televisió de Porreig. Estem molt contents. I nosaltres també de trobar-vos. Els germans Jaume i Josep Serra, bessons, com dèiem, van néixer a Cal Pons. I a Cal Pons van començar a treballar a la fàbrica. I després van passar una sèrie d'esdeveniments, oi? Sí. Que els van abocar cap a la sonorització, discomòbil, amenització de béns, diguéssim. Com va ser des de la vostra infantesa que veu néixer aquí a Cal Pons? Bé, farem una miqueta d'història, doncs. Tant jo, el Jaume, com el Josep, vam néixer aquí al carrer Orient, o al número 3 del carrer Orient. I expliquem una miqueta perquè ens deien els Barberets. Els Barberets ens deien perquè el pis aquest on vam viure, doncs, era la barberia, on el meu pare, doncs, hi tenia el local on feia de barber, i en el mateix pis, doncs, va ser... On vam néixer nosaltres, justament, no sé si és casualitat o no, però vam néixer per la Festa Major de Gironella. El 22 d'agost, per la Festa Major, sí, de Gironella, i potser una miqueta això ha fet que al llarg del temps, doncs, ens dediquéssim una mica també a la música. Sí, bueno, i també, com que, clar, érem els barbers de la colònia, tant el nostre avi com el nostre pare eren aquí, ja des de petit vam estar molt acostumats a estar amb la gent, perquè venia molta gent, en aquells temps tothom s'afaitava, es tallava els cabells, i la veritat és que jugàvem pràcticament allà a la barberia, no? Llavors, esclar, ens vam anar fent més grans, però vam pujar molts anys aquí a la colònia i la veritat, vam ser molt feliços. Però vosaltres de barbers no en veu fer mai, oi que no? Sí, sí, sí. Sí. El pare ens va ensenyar l'ofici, que per, sí, cert, doncs, el vam estar fent, practicant una mica fins que vam anar al servei militar. El servei militar, doncs, prou que ens va servir, perquè tenir un ofici de barber en aquell temps era valorat i sempre t'ajuda, doncs, el barber a l'exèrcit era ben vist. Era, sí, quan vam fer el servei militar a Cartagena, a Múrcia, i la veritat ens va anar molt bé perquè sempre salta alguna propineta i fèiem algun claret, sí, allò pels mals gastos, no? I no, estàvem molt bé. Jo recordo a l'infantesa que érem, bueno, allà on vivíem, al pis de l'escala, el número 3, doncs va ser dels primers pisos de la colònia que va tenir una televisió. Una televisió, sí, doncs, perquè en tota la colònia només n'hi havia dues. Imagineu-vos, doncs, quan hi havia un partit de futbol, que la cuina de casa estava plena de gent. Estava plena de gent. Sí que teníem dos pisos ajuntats i la cuina era bastant gran, però, bueno, semblava un cafè. La veritat és que hi havia molta, sí, activitat, i fins que la gent no va anar comprant més aparells de televisió i això, doncs, érem a casa... Era un lloc a casa, de reunió. Era un lloc de reunió, i tant que sí. I també treballàveu a la fàbrica, oi? Sí. A la fàbrica, mira, vam començar com molta gent que entrava, el jovent, llavors, el primer que feia que s'havia d'escombrar, fer neteja. Sí. En aquest cas, sí, tant el Josep com jo, doncs, vam començar a descombrir aire, sí, i de seguida, doncs, van sortir oportunitats. Ell se'n va anar cap a preparació de teixits. Sí. Vas anar. Bueno, i... sí. De totes maneres, aquí hi ha una curiositat, diguem. La curiositat és que quan vam entrar tots dos a la fàbrica... Els Cebessons. Resulta que sí, els Cebessons, precisament, era a la sala de contínues, allà ens feien escombrar, i resulta que, esclar, al ser tots dos iguals, doncs un començava per un cap de sala, l'altre començava per l'altre, i aquelles dones que estaven treballant allà quedaven encantades perquè acabaven de veure un, encara no eren a la meitat, i venia el mateix per un altre costat. Sí. Clar, fins que no van descobrir que érem els que érem, doncs de moment aquelles dones diuen, bueno,
Diu, ens tenim de veure qui és qui, eh? Però era una situació una mica còmica, eh? Perquè la veritat... Però no, va durar uns dies, llavors ja ens van separar, cadascú va anar... Tu, Jaume, vas anar cap als tallers. Sí, que vaig estar de sort que faltaven aprenents al taller, i el taller mecànic, doncs, llavors vaig entrar, i bé, els tallers mecànics de les fàbriques d'abans, doncs, era un lloc on aprenies molts oficis. Hi havia torners, electricistes, aprenies a soldar amb autogen, amb estany, amb elèctric. Vull dir que els aprenentatges al taller mecànic eren si volies aprendre, podies aprendre, i anant una miqueta darrere dels operaris, doncs anaven ensenyant i aprenies a pujar també de categoria i al final doncs, convertir-te en un operari. Sí, bueno, i la secció de teixits era pràcticament el mateix. Vaig entrar de revolver-ho, després vaig anar pujant, d'escalafó, vaig anar a treballar la nit, més tard ja vaig estar al laboratori, llavors el laboratori a la nit també es va tancar, vaig canviar de feina, llavors estava d'ajudant d'encarregat. Més tard va ser a l'encoladora de fil, allà vaig tenir un petit accident, que em va fer estar un any i tants de baixa. Però bueno, la fàbrica també, mentre hi vam ser, estupendo, meravellós. Feina segura, com molta gent. I deies que estaves a l'encoladora, que també es deia un altre nom molt típic, no? Sí. La màquina de parar. Sí. Sí, cosa que avui la gent no sap què és la màquina de parar al jovent, oi? Exacte, sí, la màquina de parar, doncs, és precisament en la preparació dels teixits, es tractava de posar un recobriment, la cola, diguem, que podia tenir més o menys densitat, i el que feia és que el fil es tornés una miqueta més rígid, de tal manera que quan arribava als telers li donava una consistència i a la part no s'enganxaven els fils els uns amb els altres, el que li donava facilitat per teixir. Exacte. En aquell temps, bueno, com us deia abans, al taller aprenies un ofici. Jo sí. M'agradava molt l'electricitat i em vaig especialitzar doncs, a seguir l'electricista i bueno, a reparar màquines i bé, aprenies molt. Val a dir que mentre estàvem a la fàbrica també estudiàvem. O sigui, a part, els primers anys sí que vam estudiar aquí a l'escola de Cal Pons, més tard vam anar a l'Alfred Mata també, la formació professional a l'escola diocesana de Navàs, i combinàvem, com deia, doncs, els estudis amb la feina, cosa que era prou carregós, eh? En el sentit que estudiar i treballar doncs, era complicat, però bé, fins que vam anar al servei militar doncs, vam fer les dues coses, diguéssim. Sí. I això del taller, de remenar màquines, també d'electricitat, això us va portar potser una mica al món musical, de les discoteques, de les discomòbils, sí, perquè veu ser els pioners del Berguedà. Sí. Indirectament ens hi va portar, o sigui, potser el tenir l'ofici d'electricista i agradant-nos molt la música, doncs va fer de què, mica en mica, doncs, començant des d'un equipet de música molt bàsic, a fer alguna revetlla aquí a Porreig, a la plaça allà on hi havia el xiringuito abans de l'Antoni Pera, doncs vam començar a fer aquestes petites revetlles i bé, vam anar ampliant els equipaments que teníem. El cert és que en aquell moment no teníem competència pràcticament, perquè érem les primeres discoteques mòbils que hi havia a tot l'estat, diria jo, perquè les úniques discoteques mòbils que hi havia eren a França o a Anglaterra, i nosaltres en aquest sentit sí que vam ser els pioners a la nostra comarca, i la gent va respondre molt bé, o sigui, a més que fèiem una mena de revetlles molt, molt sí. variades, no, amb música de tot tipus. I tornant una miqueta enrere, es va donar el cas que, com que ja ens agradava remenar, dit així, vam agafar un local a Gironella, allà a l'Avinguda Catalunya 44, que ara és la residència d'avis. Sí. I allà, doncs, ens vam entrar molt en una cosa que, curiosament, però que ens va ensenyar molt i ens va portar a això que estava parlant el Jaume. I és que vam començar a operar màquines de cine. Senzillament estàvem al Cine Ideal de Gironella,
Després vam estar més tard en d'altres cines, però allà vam aprendre a portar les càmeres de fer cine. Allà hi havia el Centener, un home de Calvasacs, que ens va ensenyar fins i tot a desmuntar les màquines, posar-les a punt. El cinema ens el va inculcar ell, no? Sí. I aleshores, doncs, sí, llavors, el cinema, aquí, cinema ideal, Cinema Victori de Gironella, i després vam baixar a fer cine aquí a Porreig. Sí. O sigui, vam estar, jo feia cine amb el Ballarà, i el Josep estava aquí a Cal Marçal. És que són uns manetes, els germans Serra, i a més d'uns manetes, uns inquiets, sempre fent coses. Sí. Quan l'any 95 van tancar la fàbrica aquí, va ser el 95, oi? Sí, exacte, sí. Ja vau crear Servisó? Sí, una mica per obligació, per exigència. Sí. Nosaltres ja teníem l'empresa de sonoritzacions, fèiem discoteques, fèiem balls, tot això, però no vivíem exclusivament d'aquest ofici, sinó que, clar, treballant a la fàbrica, doncs, teníem, la fàbrica era preferent i en aquells moments ens vam veure obligats, quan va tancar l'empresa, doncs, de formar una cooperativa, juntament amb el Jordi Domènech, i vam decidir, doncs, de formar una empresa, doncs, per continuar amb la nostra activitat i tirar endavant el que va ser una nova aventura, no? Perquè llavors sí que ens vam veure obligats a viure només d'aquesta activitat, que tot sigui dit, ens va anar prou bé, també. Sí, perquè, per sort, ja, esclar, com que estàvem a Gironella, situats en una botiga, i portàvem l'assistència tècnica, treballàvem molt a Gironella, i llavors ens coneixia molta gent, i la veritat és que tenir una clientela prèvia a posar-te de manera sèria i formal a fer una feina, ens va ajudar molt, sí. Hem de dir també que, aviam, els ajuntaments de Gironella, de Porreig, pràcticament de tot el Castellà Berguedà... Castellà de Nuc. Castellà de Nuc, és que... Cada estiu. Vam treballar moltíssim i ens van donar molta feina, clar. En el moment, doncs, que tens feina, els preus els portàvem raonables dintre el que cap, doncs va fer que l'empresa anés pujant, anéssim comprant més equips, anéssim ampliant també el material que teníem, i bé... també quan es donava el cas que hi havia, perquè passava, no? Que tenies un casament, per exemple, i tenies una revetlla o bé una discoteca a un altre lloc, doncs buscar una mica d'ajuda per tal de poder-ho fer tot, eh? Ens veiem de repartir, ens veien a tot arreu i semblava un de sol. Però treballant molt. Treballant molt. I passant moltes nits... Sí. Va durar una època, potser diria mitjans dels 90, una cosa així, que va ser l'època daurada dels casaments. Se'n feien moltíssims. Sí. Només us diré una cosa, que en un sol dia, en un cap de setmana, en un dissabte, per dir-ho, havíem fet 5 casaments. 5 casaments, eh? Sí, vol dir que, clar, llavors, imagineu-vos estar a punt a tot arreu, eh? Però sí, ho aconseguíem, Sí, ens partíem per zones. Sí. Els fèieu casar una a les 6 de la matí, a les 10, sí, ja quadraven els horaris, tarda, nit, en fi, que sí, ens ho podíem combinar. Havia estat uns anys allà a l'hotel dels Brucs, llavors també aquí baix, als casals, a molts llocs, anàvem a molts restaurants. Podríeu tenir una sèrie de col·laboradors. Els Nogués a Manresa. Sí. Sí, nois que treballaven a la ràdio amb nosaltres, que també els agradava molt la música, i més que treballadors pròpiament eren amics que ens ajudaven a fer aquella feina, que ells s'ho passaven bé, nosaltres ens ho passaven bé, i bé, el resultat, doncs, quan una persona treballa a gust, això es reflexava. Nois que estudiaven i fent aquesta feina feien uns calés pels seus mals gastos, i la veritat és que és una cosa que... D'alguna manera vam fer una miqueta d'escola de disc jockey, en aquest cas. I de la ràdio, que has dit, ràdio. Jaume, podeu treballar i encara hi sou. La ràdio, sí, encara hi sou, que des de l'any 81 que vam començar, doncs no ho hem deixat mai, sempre col·laborant, i com que la música i els mitjans de comunicació, doncs, ens han agradat sempre, doncs d'alguna manera col·laborar ha sigut també una satisfacció amb els mitjans de comunicació. I tot l'equip tècnic, segurament que bona part us la clavo vosaltres, el vostre taller també. Sí, l'avantatge, en aquest sentit, l'aprenentatge que vam tenir a la fàbrica, ens vam, a part d'electricitat, especialitzant-se també en electrònica, i això, doncs, ja ens va donar
donant peu a muntar el taller, al qual reparàvem no solament els nostres equips, sinó de clients d'altres músics que tenien problemes, se'ls espatllava un altaveu, un teclat, un acordió, el que fos, doncs ens el portàvem i miràvem de buscar l'avaria i solucionar-li el tema. Els primers equips eren autoconstruïts, ens fèiem les caixes i posàvem els altaveus, i un dels llocs on ens va servir una miqueta també de llançament va ser aquí a Porreig mateix, a les Revetlles d'estiu. Llavors encara hi havia el Xiringuito, allà amb l'Antoni Pera, a dalt, que feia aquelles patatones tan bones. I allà, mira, així entre informalment, clar, érem joves, i anàvem i d'allò, sí, home, veniu a posar música, i no cobràvem res, vull dir, ho fèiem ben bé per pura afició. Ell sí que de vegades ens donava alguna miqueta de... Sí, la voluntat, depèn. Sí, la voluntat i això. Sí. Però és curiós perquè va durar uns anys que aquí a Porreig doncs fèiem unes festes d'estiu i Déu-n'hi-do, clar, llamava l'atenció, era dalt a la plaça i llavors, esclar, a part que ja ens coneixien a d'altres llocs, però vam començar a anar molt a Castellà de Nuc i la gent, és el que passa, sí, en discoteca es pot ballar, i tant que es pot ballar. Sí. Van descobrir una cosa que es va veure evident, no? Doncs vam anar agafant gairebé totes les festes majors, ja no dic solament del Berguedà, sinó de, que sortien de tot arreu. I a més és que des de molt joves, ja abans d'anar al servei militar, fèiem d'operador de cinema, com ens hem explicat abans. Doncs ens ho combinàvem de manera que ens alternàvem una mica, perquè era un força colla que també fèiem cine, i de passada teníem algun localet doncs, que fèiem la nostra discoteca, amb el jovent d'aquí Porreig, una colla d'amics que ens coneixíem i tal, i fèiem unes festes que ens ho passàvem la mar de bé. I això va ser els inicis de la discoteca i aquesta afició, i després que, evidentment, se'ns va convertir en una professió. I la discoteca aquesta que dieu era això? Discos. Quants discos portàveu? De primer poquets, però després van anar sortint discos i discos i fins i tot durant forces anys vam estar subscrits a una distribuïdora de discos que era des d'Anglaterra, ens portaven totes les novetats que sortien en aquell temps, o sigui, la Disco Miss Club Internacional, o sigui que teníem les novetats discogràfiques 15 dies abans que se sentissin per la ràdio, i això en aquell temps era molt, o sigui, l'última música que sortia música era... També s'ha de dir que vam arreplegar potser la millor època en quant a producció musical, o sigui, la dècada de 70s-80s hi havia tanta varietat i tanta qualitat musical que això et facilitava molt la feina. Sí, fins als 2000 llargs, amb allò es treia música, allò que diuen, per un tubo. Sortia, me'n recordo, perquè portaves música, molta gent ja la coneixia d'això, però un any que vaig anar de vacances a Benidorm i precisament allà va sortir aquell ball dels pajaritos, que diuen. Clar, m'ho vaig aprendre encara que no volgués. Doncs clar, arribes aquí a Porreig amb el d'això, precisament la setmana que venia d'allà, i posem els pajaritos i sortir allà al mig, ah, caram, de seguida el van agafar, però el vol, que diuen, no? I era un xou d'aquests tan informal, però tan casolà i tan d'anar per casa, que el contacte amb la gent és diferent. Tenia un encant que ara s'ha perdut una miqueta, però... Una altra anècdota d'aquestes de la música va ser... una cançó que també un estiu va funcionar moltíssim, que era El toro enamorado de la luna, que era una cançó doncs, dels Centelles, que va tenir molt èxit, i aquesta cançó me'n vaig anar a un poble a prop de Saragossa, que em van dir, tienes el toro enamorado, dic, jo no tenia el toro enamorado de la luna, en aquell temps encara no el tenia, de l'Antonio Molina o no sé quin, i al final me'l van portar al disco, i allà em van descobrir aquesta cançó, que després va ser un boom, aquell estiu funcionava moltíssim, no? I això passava amb la música, i bueno, són anècdotes que val la pena de saber, perquè amb temes musicals, mai ho tens tot, o sigui, a la música sempre vindrà una persona que tens aquella cançó, evidentment no la tindràs perquè és impossible de tenir tota la discografia. Vam començar amb els famosos discos de vinil, el single de 45 revolucions, després l'LP que portava 6-12 cançons. El super single. El super maxi single, que era en format LP que anava també 45 revolucions, i llavors, les cintes de casset, el minidisc, el compact disc,
I últimament, doncs, bueno, hi ha tot arxius digitals, MP3, i les xarxes socials, sí, ja. Spotify, YouTube, que es va diversificar molt, perquè llavors... S'ha diversificat molt. Sí, ja també, per exemple, va sortir el karaoke. El karaoke, sí, també els anys 90, una cosa així. El LaserDisc va ser una novetat i va funcionar molt. El karaoke durant uns anys ens el contractaven bastant. Però va ser un format que no va durar gaire temps. O sigui, va ser un format que va durar uns anys i després ens vam veure obligats també a tots aquells arxius de LaserDisc passar-los a vídeo CD o bé DVD. O sigui que el traspàs constant del format de la música ens va passar. La música, evidentment, teníem moltíssima discografia amb vinils i ho vam passar primer a minidisc. Que el minidisc va ser un molt bon format, va funcionar molt bé també fins que se'l va menjar l'MP3. Però era, ja dic, la tecnologia ha evolucionat tant i t'hi has d'anar adaptant sobre el terreny també. Una anècdota, ara us explico una anècdota d'una nit de Cap d'Any el que era el Tom Sai, més tard doncs el Sirocco, una nit de Cap d'Any que hi havia tanta gent a dintre la sala, estava tan plena que les parets rejaven d'humitat, quasi bé. Els CDs no volien tocar. No volien tocar perquè simplement les lents la estaven... La condensació no deixava. Us creureu que vam fer molta estona de ball amb cassets, amb cintes de cassets. Segons el que hi havia gravat... El que havia gravat ho teníem, perquè, clar, tampoc podíem tenir tota la discografia, totes les discoteques al mateix temps. Doncs llavors què fèiem? Copiàvem amb cintes perquè tothom tingués la música disponible. No, i ara hem arribat en un punt que la cosa, per sort, la música... Ara és molt fàcil. ...que es troba qualsevol cosa en qualsevol moment. Llavors, fins al punt, doncs, que a part del que portes a dintre l'ordenador, que me'n recordo, amb un portàtil normal, anaves amb unes 33-37 mil cançons a dintre l'ordenador. Sapiguent, a més, que segons què et demanaven, no ho tenies. Doncs llavors ja sabies que no et quedava més remei que connectar-te a internet. Sempre hi ha el lloc a on no es podia, quan anaves a un hotel o anaves a un lloc així. Per això, avui, un disc jockey té moltes avantatges, però també té alguns inconvenients. No molt, però que segons quina cançó no pot caure bé en aquell moment. No, abans ha variat molt el gust musical, ha evolucionat molt el gust musical de la gent. Jo me'n recordo les primeres revetlles que fèiem, que podies posar des del típic ball de saló, pas doble, ranxera, xa-xa-xa o el que volguessis, i música discoteca del moment. O sigui, que en una revetlla popular d'aquella època s'ajuntava jovent i gent gran i no passava absolutament res. Van venir les discoteques més tard, les discoteques ja potser van separar una miqueta el jovent del ball de saló i ara últimament sí que està molt polaritzat, diguéssim, els gustos, amb el sentit que el jovent pràcticament no se'ls ocorreix mai d'anar a una festa major amb un ball d'embalat, per dir-ho d'una manera. Necessiten o tenen els seus ídols, els seus intèrprets, que bé, doncs... faran uns concerts independent de la gent més gran, diguéssim. Sí. No, i per disfrutar, sobretot quan són festes, que hi ha tota mena de gent, amb totes les edats. Llavors, tens aquestes avantatges que dius, puc jugar amb molts estils de música, i sobretot quan és al carrer. És curiosament, moltes vegades al carrer, que sembla que si hi ha molta gent, té un encant especial. I ara ja esteu jubilats. Sí. Però, amb l'animosos que sou, segur que teniu moltíssimes activitats vitals. Bueno, com afronteu el futur? La música no la deixarem mai. És la nostra passió i en aquest sentit doncs, no la deixem. Jo segueixo participant a la ràdio, segueixo fent programes musicals i aquesta afició doncs, ara potser pots cultivar una miqueta més el gust personal. O sigui que la música que ens agrada doncs, la podem gaudir una mica més. També. El futur de Servisó, bé, doncs, no deixava de ser una empresa familiar, era una empresa familiar, i aleshores, doncs, bé, vam estar intentant que algú continués amb la nostra activitat. Fins i tot vam estar inscrits al programa Reempresa de la Generalitat de Catalunya, per la qual, doncs, si una empresa volia continuar amb la nostra activitat, hi havia tota una sèrie de facilitats, però malauradament doncs, no vam estar de sort en aquest sentit. Vam tenir uns quants interessats que es van estar mirant el nostre negoci i tal,
però si un volia la discoteca, l'altre, per exemple, no podia fer córrer el taller o l'inversa, no? I bé, hem arribat, doncs, que hem complert els 65 anys i, doncs, de moment, doncs, l'empresa la tenim tancada i bé, disfrutar de la jubilació i bé, el material que tenim, doncs, el anem venent, bueno... Algunes coses les anem venent per internet. Sí, algunes empreses, fins i tot empreses de la competència, que s'han quedat amb equipets que teníem, que estaven en bon estat, doncs ells continuen amb... El mateix ha passat amb el fitxer de clients, els clients doncs, també els hem diversificat a d'altres empreses. Si com abans érem únics a la comarca, doncs ara no, ara ja hi ha d'altres opcions, hi ha d'altres empreses que s'hi dediquen i, per cert, amb material de molta qualitat i que treballa molt bé, també. Podríem estar explicant coses, o ells ens podrien estar explicant coses gairebé tot el dia, que tenen moltes anècdotes. Recordeu alguna altra anècdota de... que us vingui ara tomb, perquè n'hi ha tantes, oi? N'hi ha moltíssimes, però a veure, a vegades et trobes, per exemple, en un casament, no? De casaments, com us havia explicat abans, que en havien fet tants i tants, doncs, no ho sé, a vegades dintre de la mateixa família no hi ha massa bona convivència, no? I veure... No cop de punys, però bueno, en veure un mal estat, diguéssim, una festa que hauria de ser de molta alegria i això, doncs no ser-ho, i llavors et queda un mal gust, diguéssim, però ja, és molt anecdòtic i passa molt poques vegades, No, i amb revetlles, moltes vegades molt divertides, perquè a Sant Llorenç de Morunys mateix hi anàvem molt sovint, però arreplegant-nos una nevada d'aquelles i tornar amb les cadenes de la furgoneta carregada fins als topes i quedar enganxats a la carretera, perquè a les 5 de la matinada no passaven gaires cotxes. I passar-ne algun i dins de, carai, què hi feu aquí? Els germans Serra. I al final poder-ne sortir, però són aventures d'aquelles, o Sant Llorenç mateix, millor dit a la Coma, també hi anàvem cada any per la Festa Major, i fer balls que duraven fins a les 9 del matí i continuar allò que no s'acabaven mai, no? O a les fonts, amb un ambient que allà a les fonts és, per la Festa Major, terrible. És molt maco, perquè mil i tantes persones allà sopant i fer una revetlla almenys del carrer. Almenys del bosc. Sí, més country, impossible. De tal manera que era impressionant veure ballant 500 persones, per dir així, amb una polseguera que no es veien els peus. Jo dic, però... Estava molt bé. Escolta, i a l'hora de plegar... No, és que hi ha d'altres activitats. Però així és d'una manera molt simpàtica. Això de fer-nos a plegar tard era habitual. Era habitual, perquè a part de que moltíssimes vegades anàvem a darrere l'orquestra, o sigui, en una festa major, teníem l'orquestra que feia el ball de saló i a darrere doncs, la discoteca per acabar de rematar, no? Se't feia de dia, entrava el sol i deies, poder que pleguem, no? Però el jovent no en tenen mai prou. Ara potser s'ha normalitzat una mica els horaris, abans era més espontani i la gent s'allargava, sobretot passava a pagès o a la muntanya, volem dir. I en canvi, amb ciutats més grans, ara el tema d'espectacles, no, diuen fins a tal hora, si és a les 6 del matí o el que sigui, però saps més fins a on has d'arribar, per dir-ho d'una manera. També a les nits de cap d'any, la veritat, les campanades no les fèiem mai a les 12. Nosaltres les fèiem a partir de la 1 o les 2 de la matinada, ja de l'any. De l'any sobre, no? Així, i el que havíem fet també molts anys era les nits de cap d'any, és que fèiem 3 o 4 revetlles de cap d'any, segons els equips disponibles i els lloguers que teníem, doncs teníem per costum, per exemple, a les 3 de la matinada, tots els discjòqueis de totes les discoteques posar una cançó, que sonava a tot arreu, aquella cançó. La gent, evidentment, no ho sabia, però nosaltres sí, no? Va ser un costum que vam agafar i que bé, ens agradava. Com podem veure, els germans Josep i Jaume i Josep Serra tenen mils de històries per explicar, anècdotes, vivències, i en podríem estar parlant moltes hores. Algun altre dia podem tornar
a fer un altre programet d'aquest tipus, oi? Sí, fem un repàs de memòria i de segur que esclar, al llarg dels anys acumules molta experiència, hi ha anècdotes que en aquest moment no et surten, però sí que hi són. Si fèiem memòria amb els casaments, sí. Faríem un llibre, sí. Gairebé, perquè és que d'anècdotes multípiques que passen en els casaments, però normalment molt divertides, sí. Allò que dius és que hi disfrutes. Doncs molt bé, fins aquí el programa La Mirada, avui amb els germans Jaume i Josep Serra, els que els hi donem les més efusives gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies.